desacord de l'acte a través de la prestació de jurament compromesa, en el seu cas, alternativament, del presidor de l'acte. Ja ho fa, fam. Prometo, per la meva consciència o no, complir fielment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Joan Maria Gelada, Casellas. Prometo, per la meva consciència o no, complir fielment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i guardar la Constitució. Francesc Francisco Osquet. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions pel càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Gaia Fuertes. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Tomàs Marqués Cadicó. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Joan Cuixet Bosquet. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Rafael Macià Martorell. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Joan Pallàs Puigdomènec. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Senyora Núria Arnaiz Bosch. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Antoni Sánchez Ruiz. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Maria Àngels Cabarroca Sitges. Feliu José de Sior. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Xavier Gassiot Mates. Complir també les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i
violència contra la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Joan Vidal i Vila. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental. Rodríguez Xuclà Ruiz. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Joan Lluís Sagaró Escona. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Josep Massabeu Guillermo. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Pere Sánchez Pujades. Senyora Joana Olivera Rigau. Prometo per la meva consciència, no? Confio la meva obligació del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. A mi em cau la tinta. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Ramon Montoní Bernet. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Ana Maria Oriol Montcanó. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Josep Quintanas i Bosch. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Girona amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Queda constituït el lloc. Tinc de l'edat, em permet l'oportunitat de pronunciar les paraules en el decurs d'aquest acte, que m'atreveria a qualificar de normalitat democràtica. Si fa 4 anys, en aquest mateix lloc, reafirmava la voluntat d'un poble, d'un país, per recuperar les institucions d'acord amb l'expressió lliure i popular dels ciutadans, ara tornem a retrobar-nos per donar compliment a una nova expressió dels gironins, que han volgut una corporació sortida de les urnes, és a dir, filla d'aquesta democràcia que només es pot tenir si es mereix. Precisament, pel fet de parlar-nos, degut a la perspectiva d'uns anys, voldria que la meva intervenció no tingués cap sentit parcial de partit. Si Déu vol, en els propers 4 anys, tots plegats tindrem l'oportunitat de manifestar, espero que clarament, les nostres posicions enfront de la problemàtica de la ciutat i presentar les alternatives que les respectives visions d'entendre els termes que ens permeten. Uns ho faran des de la majoria de governs, des de l'aplicació d'un programa que també la majoria dels ciutadans han recolzat. Altres des de l'oposició, que voldríem que fos considerada amb el món que la qualifica la vella democràcia en tant, és a dir, com a ideal. Però, ja que ve referit a la democràcia d'aquestes illes, cal recordar també que la democràcia a Catalunya és prou més vella que l'anglesa. Per tant, el respecte a la voluntat majoritària no ens ve de nou als catalans, com tampoc ha de venir de nou el que estigui en l'exercici del govern municipal, que hauríem curant de comptar amb aquesta oposició, que és el rovell de l'or del funcionament democràtic de les institucions. Si ferma la seva el poder, no menys ha de ser l'oposició. El govern no ha d'oblidar mai
que l'ha d'exercir per tots, en tinguem necessitat. Per diferents que siguin les nostres posicions, entendre els problemes i la mateixa protecció de la ciutat. Hem vingut aquí a servir a la ciutat, perquè els gironins ens ho han avalat amb el seu vot. Pocs o molts, amb majories o amb resultats més nits. Però tots som aquí en representació dels ciutadans de Girona. De tots. Dels que han nascut a l'ombra del campanar de Sant Feliu i la Catedral, i hem vist passar molta d'aigua per sota el Pont de Vera. I també dels que han vingut d'altres terres de l'Estat amb una altra cultura, amb una altra llengua, amb unes altres formes d'entendre les coses. En la mesura que els sentirem a dir, els farem gironins i crec que la mateixa corporació que avui es constitueix tenim exemples d'aquesta voluntat integradora de la ciutat de Girona. I és ben cert que de tants han tingut mala entrada i pitjor sortida. A tots els ciutadans de Girona. Ara es procedirà la votació per alcalde. Joan Maria Gelada, present. Francesc Francisco Borges. Joan Gaia Fuertes. Tomàs Sobrequés Pellicó. Joan Puigverd Mosquet. Rafael Macià Martorell. Joan Pallàs Cotillon. Núria Arnai Bosch. Antonio Sánchez Ruiz. Sebastià Salellas Martín. Maria Àngels Carroca Cintas. Joaquim Nadal.
Joan Vidal. Joaquim Nadal. Joaquim Nadal. Joaquim Nadal. Vidal. Quim Nadal. Joaquim Nadal. Joaquim Nadal. Que se pudiera cambiar el de eso me había hecho en un sitio de eso. Tenim i Caula 3, Joaquim Nadal 16 i Joan Vidal 6. Per tant, queda elegit alcalde pel proper 4 anys de Joaquim Nadal. Un ajuntament d'esquerres, un ajuntament de progrés.